Estat d'alerta activat per unes nevades que provocaran fins dimecres que les comarques d'Osona i el Moianès siguin de les més afectades. La Llotja de Vic organitza la quarta mostra de la tòfona silvestre a l'edifici del Sucre, sent aquesta una cita ja consolidada a la comarca d'Osona. El Festival Nits de Vic, que enguany se celebrarà del 17 al 22 de juliol, elimina la figura del país convidat i incorpora una temàtica com a eix central. Abans d'acabar l'informatiu, veurem en imatges un dels últims carnavals de les nostres comarques, el de Viladrau, que es va celebrar aquest dissabte. El Centre de Coordinació Operativa del Departament d'Interior ha comunicat aquest dilluns que, partint de les previsions meteorològiques emeses pel Servei Meteorològic de Catalunya i per les afectacions que es preveu que se'n puguin derivar, s'ha activat el Pla Especial d'Emergències per Nevades a Catalunya, el Neucat, en fase d'alerta. Es mantenen les previsions de nevades generalitzades a Catalunya fins al dimecres, preveient que la cota de neu serà entorn dels 200 metres, amb tendència a baixar fins al nivell del mar. Es calcula que els gruixos acumulats seran entorn dels 10 centímetres de mitjana a les comarques d'Osona i el Moianès, mantenint-se per aquest dimarts les nevades de forma extensa. El dimecres l'episodi s'allargarà fins a la tarda. A partir de mig matí, generalitzant ara tot Catalunya, la cota de neu anirà pujant progressivament de sud a nord. Veiem ara en imatges els mapes predictius de Catalunya de dimarts i dimecres, on es mostren les comarques més i menys afectades en diversos intervals de temps. A Osona i al Moianès, de 12 del migdia a 12 de la mitjanit de dimarts, és quan es viurà una situació de nevades més accentuada, convertint-se en molt major de 12 de la matinada a 12 del migdia i començant a disminuir les nevades fins a les 6 de la tarda de dimecres, preveient que les precipitacions de neu quedin fora de Catalunya en la seva totalitat cap a la tarda. Pel que fa a les vies principals de circulació que poden quedar afectades són la C25, la C17, la C16, la C55, C58, C14, A2, AP7, C32 i N2. Els més aficionats a la tòfona tenien una cita aquest dissabte al matí a la Llotja de Vic, a l'edifici El Sucre, espai que acollia la quarta mostra de la tòfona silvestre, presentada per la popular periodista Elena García Melero en diverses activitats com conferències, tallers, taules de debat i una mostra d'aquest preuat producte. Nando Jubany, Toni Sala, Ignasi Camps, Quico Arumí, Xavier Vilanova, Consol Blanc i Carles Ibáñez eren alguns dels noms més destacats d'aquesta jornada de divulgació econòmica, científica i gastronòmica, de la qual parlava el president de la Llotja de Vic, Josep Puigdollers, en declaracions a Canal Taronja, Osona i Moianès, on també apuntava la delicada temporada que està travessant la tòfona. Nosaltres, com a Llotja de Vic, que tenim la Llotja del Port, del Vedell, de la tòfona i de la fusta, el que ens agrada cada any fer és una jornada de la tòfona per anar popularitzant més cada dia el consum de la tòfona. Aquest any és un any molt difícil perquè no va ploure el temps que tenia pobre, i la gent que hi entenen diuen que, esclar, quan no plou, quan ha de ploure, no hi ha tòfona, i aquesta hi ha una dificultat grossa, però sí que comença a haver molta tòfona de cria d'aquesta, de que la planten a la zona de Terol i ens gaudim d'aquesta. El president de la Llotja de Vic també explicava, deixant de banda que aquesta no és una bona temporada pel producte autòcton, que un dels principals problemes de la tòfona es produeix entre l'oferta i la demanda. A banda també de destacar que aquest no és un producte econòmicament tan car, si es té en compte que les quantitats que se'n consumeixen no són tan elevades. Diuen que el 80 o 90% de la tòfona d'aquí se'n va cap a França, i això és un problema d'oferta i demanda. Quan no és, jo diria que perquè hi hauria d'haver molta tòfona i que no marxés cap a fora perquè s'abaratís la tòfona. Però és el que han dit, tampoc és el que és cara la tòfona,
no, perquè ja no en mengem tonelades de tòfona, vull dir, amb una tòfona en pot menjar una família. El preludi de la quarta mostra passava per la jornada de transferència tecnològica organitzada pel Departament d'Agricultura, celebrada el divendres al mateix edifici del Sucre. El Festival Nits, enguany del 17 al 22 de juliol, ja ha presentat públicament la imatge de la pròxima edició i les principals novetats del seu programa. Com a gran canvi, la programació i activitats del Festival Nits passaran a girar entorn una temàtica. Per l'edició 2018 s'ha escollit els esports en el cinema comercial asiàtic. En la que significarà la 15a edició, el festival homenatjarà a Stephen Chow, el director actual més destacat del cinema comercial de Hong Kong i la Xina. A banda de presentar-se també la nova publicació de la biblioteca Fes Nits, Stephen Chow, el cinema espectacle de Stephen Chow. Ja que la figura, com dèiem, és l'Stephen Chow, el director de Shaolin Soccer, li dedicarem un homenatge. El llibre d'aquest any estarà dedicat a Stephen Chow, es titularà Stephen Chow, amb S, Stephen Chow, el cinema espectacle de Stephen Chow. A més, coincidint amb l'efemèride de l'aniversari, es projectarà la primera pel·lícula que es va poder veure a la bassa dels Hermanos a l'edició inaugural del Festival Nits l'any 2004. Com que estem d'aniversari, un aniversari petitó, el 15è, però és un aniversari, volem repetir la primera sessió, o sigui, començar el festival el 17 de juliol, amb la primera sessió que es va fer l'any 2004. Shaolin Soccer serà la pel·lícula que inaugurarà les Nits 2018. Com a una altra de les grans novetats, l'associació Vic Comerç, amb la participació de l'Escola d'Art de Vic, convertirà els espais propers a la bassa dels Hermanos en un Chinatown perfectament ambientat. El que farem és el carrer de Burg, des de la Rambla de Ballades fins a l'Arcabisbe Alemany, el decorarem tot a un estil Chinatown. I després també s'està plantejant de buscar de fer un gran portal, com les entrades tenen aquestes Chinatowns de totes les ciutats del món, que encara no sabem on es farà, si potser l'entrada del carrer Verdaguer o el carrer de Burg. D'altra banda, una de les empreses col·laboradores, Cervesa del Montseny, llançarà una edició especial per al festival sota el nom de la Nitòmana. Des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Vic, es posa en valor el festival i es destaca el Més Nits, on durant els 15 dies previs al Festival Nits, la cultura asiàtica i en especial la japonesa omple els centres cívics de la ciutat de Vic de múltiples activitats. En els diferents centres cívics de la ciutat s'hi porten a terme diferents tipus de programacions, conferències, cursos de cuina, diferents activitats. Es dupliquen les activitats i totes s'omplen, o gairebé totes. Veiem que hi ha molta gent que hi acudeix, sinó que també en totes les activitats diurnes que es porten a terme a través dels centres cívics al mes de juliol també tenen molta acceptació. Destacar també que l'homenatge a països d'Àsia es mantindrà a les nits a la bassa, on cada nit se seguirà dedicant el sopar a la bassa dels Hermanos i la pel·lícula a una cultura específica. No, no estan sintonitzant un canal xinès. Això continua sent Canal Taronja, Osona i Moianès, i el que estem veient en imatges és una de les activitats de la celebració de l'any nou xinès aquest dissabte, enmig del mercat de la plaça Major. Alumnes i professors del grup de dansa de la Fundació Institut Confuci de Barcelona transportaven a la Xina els centenars de persones que passejaven pel mercat a través d'una llarga bestiola daurada portada per una dotzena de persones que sortia del casino acompanyada per música oriental per oferir una dansa tradicional molt típica en festivals destacats de la Xina. Aquesta, de fet, era una de les activitats que el Festival Nits de Cinema Oriental programava per aquest cap de setmana per donar la benvinguda a l'any nou xinès. Al llarg del matí de dissabte, quatre famílies xineses de Vic també es van trobar a la sala modernista del casino per ensenyar jocs tradicionals del seu país, allargant-se la celebració fins al vespre amb la projecció del film de Hong Kong Paradox a l'espai ETC i el concert de primavera amb Charlie Cheng al casino. Per acabar, diumenge a la tarda va ser el torn de la projecció d'una pel·lícula d'animació antibèl·lica acompanyada de petits tallers de stop motion.
Després de gairebé un mes intens de gresca i disbauxa, les comarques d'Osona i el Moianès s'acomiaden del Carnaval. Aquest cap de setmana va ser el torn del Carnestoltes, per exemple, de Viladrau, precisament del que n'estem veient les imatges. El Carnaval de Viladrau començava la tarda amb la festa infantil al pavelló, amb ball amenitzat, passarel·la i coca i xocolata per a tothom, finalitzant la festa infantil amb la cremada del Carnestoltes i on al llarg de la tarda es va premiar la millor disfressa individual, la millor disfressa col·lectiva i la millor disfressa artesanal. La comitiva dels adults sortia a 8:45 del vespre des de l'Ajuntament i passant per la plaça Major, espai que va servir per fer una parada i perquè els participants es presentessin al jurat i al públic. A 11:45 de la matinada, la disbauxa es tornava a activar per dirigir-se fins al pavelló municipal, on hi havia preparada la gran festa del Carnaval 2018, que es va allargar fins ben entrada la matinada i que va servir també per entregar els premis de la categoria d'adults. Els deixem amb unes imatges del que va donar de si el Carnaval de Viladrau, que podran veure més extensament en un especial en imatges que emetrem aquest dimarts pocs minuts abans de les 9 del vespre i pocs minuts abans de les 11 de la nit a Canal Taronja, Osona i Moianès.